I bé, la gran festa del foc que va viure a nit Paterna amb la tradicional corda deixa 25 participants ferits, un de gravetat, però ja li han donat l'alta. 70.000 coets esclataren en poc més de 21 minuts al carrer Major. La recorda que comença a les 3 de la matinada va acabar amb 12 ferits lleus. Xiulits i espurnes que il·luminen i anuncien la gran nit de foc que Paterna està a punt de viure. És part de la litúrgia. La nit comença en això, anaves del plat fort, que és l'acordar, i després la recordar, que això ja és pas que no tenen mai prou i sempre volem més. El ritual continua amb la protecció de cada mil·límetre de pell dels 70.000 coets que faran l'espectacle. Es una responsabilidad muy grande porque aquí todo el que entra a trabajar, no a disfrutar, entra a trabajar. ¿Para qué va disfrutando? Molt orgulloso també de les dones paterneres i valentes que ixen en la corda, ja som un 20-30%, el percentatge està pujant cada any més. I després n'hi ha una part molt important, que és l'escoleta del foc, perquè al final tu estàs creant una cantera que garantís aquesta tradició, que en el nostre cas és de més de 200 anys. I emoció continguda en esta ovació quan arriben els caixons. Ahora ya empieza una adrenalina a subir, nervios. Porten entrant a la corda 56 anys i això és una sensació que estem esperant 365 dies per fer això. Un any esperant ixa bengala verda que permet l'inici del foc, el fum i la glòria a la qual arriba cada devot de la corda. Enguany en són 325 qui tenen el poble pendent. També el rellotge, que vola com la vida. Una coreografia de femelles i coetons. Es crema tona i mitja de massa pirotècnica en 150 metres de carrer. Un any més d'èxtasi compartit. A Paterna diuen que són els millors 21 minuts de tot l'any.